Per mi, el grau ha estat una experiència única que tornaria a repetir 1000 vegades. Experiència. Molt d'esforç. Proximitat. Internationality. Sentiments. Somnis. La meva. Для меня магистратура – это инновации и будущее. És una oportunitat molt maca que dona la Universitat de Girona per participar en un projecte d'immersió lingüística que crec que funciona. Molt bé. Doncs bé, com heu vist en aquest vídeo, us situeu una miqueta més en els espais de la universitat i bé, i en el que podeu fer en el territori. Ja heu vist que també tenim costa, que tenim Pirineu, que tenim una ciutat molt agradable. I ara us passaré la presentació. Aviam si ho podem veure correctament. Entenc que sí. Aviam. Pantalla sencera. Aquí. Vale, ara. Doncs bé, començarem aquest itinerari per conèixer la Universitat de Girona, explicant una mica el que ja s'ha vist en el vídeo, doncs que aquesta ciutat és una ciutat on hi ha una qualitat de vida molt alta, on es viu molt bé, és un espai molt agradable per viure, teniu carril bici per tota la ciutat, teniu espais verds on poder estar a gust un moment de recés, podeu gaudir dels mateixos carrerons del barri vell. Per tant, és una ciutat on es viu realment molt bé. Però també veieu aquí que tenim una imatge del tren d'alta velocitat. Això és perquè realment és molt interessant per a un estudiant que vulgui gaudir d'aquesta qualitat de vida de la ciutat de Girona i la qualitat que li pot oferir la mateixa universitat, tenir aquesta proximitat a Barcelona, a la gran ciutat, on en 38 minuts agafant l'Avant podeu fer pràctiques en una empresa, podeu anar de cap de setmana, podeu anar a un festival, podeu anar a veure exposicions, el que us sembli més oportú. És una oportunitat realment interessant tenir una gran ciutat al costat com Barcelona. Els campus són 3, el campus del Barri Vell, que és el campus que està al Call Jueu, és el campus sociohumanístic, el campus Centre, que és el de la Salut, i per últim el campus de Montilivi, que és el campus científico-tecnològic. D'alguna manera, en aquest campus, ja ho veureu després una mica més a les imatges i també s'ha vist al vídeo, és un campus més a l'estil campus universitari estàndard. Aquí veieu que aquestes imatges estem, clar, en el Barri Vell, i aquí trobarem la Facultat de Lletres i la Facultat de Turisme, en aquest mateix edifici, l'edifici de Sant Domènec, que el creixement d'aquest campus està limitat per l'entorn on estem. Els graus que trobareu aquí, com a estudiants de batxillerat, molts ja us sonaran. Teniu el grau en filosofia, geografia, històries o llengües. Això són assignatures que ja coneixeu. Però comunicació cultural, què vol dir? Mireu, comunicació cultural té a veure amb el periodisme. Té a veure amb les persones que es volen dedicar a la comunicació interna o externa d'institucions o d'empreses. Nosaltres tenim una xarxa empresarial molt important vinculada en aquests dos àmbits. En l'àmbit de la comunicació tenim diaris propis com el Diari de Girona, el Punt Avui,
Ràdios com la SER, d'abast estatal, també té una seu aquí a Girona, tenim una seu de Televisió de Catalunya, per tant, teníem una xarxa importantíssima, professionalment parlant, en el mateix territori. I per l'altra, la banda cultural. La banda cultural també ho és de tan interessant i de tan important, és a dir, tenim festivals de música, festivals de poesia, festivals de teatre, temporada alta, no sé si us sonarà, però és molt reconegut. I, per tant, amb tot aquest espectre cultural de museística, etc., doncs, necessitàvem uns professionals d'aquests sectors. Aquest grau en comunicació cultural va venir a donar resposta a aquesta demanda. Assignatures, perquè us en feu una idea, doncs trobaríeu assignatures vinculades a temes d'audiovisuals i multimèdia, el llenguatge aplicat a la comunicació o a història contemporània. Pel que fa a la filosofia, aquests estudiants que us interessa moltes vegades l'ètica, no? La filosofia al final és preguntar-se el perquè de les coses des d'una visió ètica. Doncs ara al batxillerat veniu de Plató, de Sòcrates, però també és un món que també es desenvolupa a la nostra època. Contemporàniament trobaríem filòsofs com Chomsky, a la mateixa ciutat de Girona, Ferrater Mora, que tenim una càtedra sobre aquest filòsof, o un professor de la Universitat de Girona com a professor Terricabres, que està al capdavant del projecte polític d'Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya. Per què us ho dic, això, també? A banda d'entendre l'excel·lència del professorat que trobareu, perquè la filosofia té vinculació, lògicament, a l'hora de buscar feina, amb professorat de secundària o d'universitat, però també té vinculació amb la política, com és aquest cas, o també pot tenir vinculacions interessants amb l'economia. Com veieu, al final d'aquest llistat hi trobareu el doble grau en filosofia i economia. El grau en geografia, aquí veieu que apareix ordenació del territori i gestió del medi ambient. El vincle de geografia amb el medi ambient és un vincle que no tenen tots els graus. De fet, és una cosa una mica específica. Hi ha pocs graus que vinculin directament amb el medi ambient. En el cas de Girona és així. I l'estudiant de geografia pot tenir una vessant que es diu com més humanística, d'acord? Pensem en l'estudi de la geografia humana, de la geopolítica i d'aquests moviments migratoris, i tot això té una vessant que pot tenir relació, per exemple, també per estudiants que facin història. Però hi ha tota la part més tecnològica, més científica. De fet, aquest grau, depèn de quina universitat, ho trobareu en una facultat o en una altra, perquè hi ha tota la gestió de dades. Actualment, sobretot, treballen en sistemes d'informació geogràfic. Sistemes d'informació geogràfic, vull dir el Google Maps que portem tots al nostre telèfon mòbil. I amb aquesta gestió, l'ordenació del territori seria, per exemple, imagineu un cadastre municipal, doncs aquí a la universitat hi ha un dron que el fan anar, agafa aquestes imatges, capta aquestes dades i després a través dels ordinadors, de fet, aquí trobareu a l'última planta d'aquest edifici una sala, de fet són dues sales, però una grossa per nosaltres, que està tota habilitada amb Macs per poder treballar i per poder fer aquesta translació després d'aquestes dades en un cadastre municipal o pel que té a veure amb la gestió del medi ambient. Probablement, amb tot el tema del Glòria, vau veure unes imatges en què es veia com havia canviat, com havia impactat aquest fenomen meteorològic sobre el que era el perfil del Delta de l'Ebre. Aquelles imatges que vau veure que van sortir a Telecinco, a totes les xarxes socials, etc., van sortir d'aquesta universitat, d'aquest equip de gent que treballa en l'àmbit de la geografia. I veieu com es vincula amb el medi ambient. Pel que fa a la història, si us agrada la història, podeu veure des de l'època prehistòrica fins a l'època contemporània la possibilitat que teniu tots els estudiants de la Universitat de Girona de tenir experiències pràctiques, ja sigui dins de les aules com a fora de les mateixes, aules, aquestes tutoritzacions, aquestes mentories dels estudiants, que són estudiants de tercer o quart i que us acompanyen quan arribeu al primer, és general en tots els graus. Jo aniré explicant, com us deia, en alguns casos no penseu que és només en el cas d'història, vull dir, és una mica tot arreu. Però, per exemple, en aquest cas, un estudiant d'història pot tenir l'experiència d'anar a una excavació arqueològica, d'acord?, amb l'equip de gent que fa aquestes tasques a la Universitat de Girona, pot anar a fer pràctiques als arxius. A la mateixa ciutat hi ha arxius administratius, històrics, notarials, etc. Això és una cosa que poder no es coneix gaire, però sí que és així. I també pots tenir, per exemple, jo què sé, interès en temes com el tema del nazisme. Per exemple, hi hauria una càtedra de recerca sobre la figura de Benjamin Walter, que és un personatge vinculat a la ciutat de Girona.
O, si us agrada el tema més contemporani, com pot ser el tema dels refugiats de guerra, hi ha el Museu de la Jonquera, el Museu de l'Exili, que estudia en particular tot el tema de refugiats de la Guerra Civil que van passar cap a França, i aquí tenim també professors implicats i projectes amb els nostres estudiants. Per què fa la història de l'art? Evidentment, esteu en un entorn fantàstic, perquè esteu a un call jueu, vull dir que la mateixa universitat és un plaer, no? Venir cada dia en aquest espai a treballar o estudiar. Però anem més enllà, és a dir, què podeu fer? Quin tipus de professorat trobareu? Mireu, el tipus de professorat, ara mateix, el director de la pintura gòtica del Museu del Prado és el professor Joan Molina, és un professor de la Universitat de Girona, d'acord? Les pràctiques, l'entorn us permet fer moltíssimes pràctiques, ja ho he dit al començament, i aquesta proximitat a Barcelona, un gran avantatge. Per què? Perquè tu te'n pots anar al MACBA, perquè pots anar al MEAM, que és el Museu d'Art Figurativa, perquè pots anar al Museu Picasso, al Tàpies. Tot això ho teniu al costat i és evident que un historiador de l'art ha d'aprofitar aquesta oportunitat. Les dues llengües, la catalana i l'espanyola. Una característica és que vosaltres, si feu literatura catalana, podeu triar assignatures optatives de l'espanyola i tindríeu les competències per poder ser traductors del català al castellà o del castellà al català. Pel que fa a la llengua i literatura catalana, també deixeu-me dir que tenim com a directora de la càtedra Maria Àngels Anglada, que és l'escriptora, a la professora Maria Àngela Vilallonga. No sé si us sonarà gaire, però fins fa poc era la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. I pel que fa a la llengua i literatura espanyola, doncs teniu la possibilitat de fer després un màster que us professionalitzarà per ser professor d'espanyol com a segona llengua. Jo màsters també, com a dobles graus, aniré donant pinzellades. Després, si teniu més preguntes, ja em quedaré amb vosaltres per aclarir més coses. Però això és interessant perquè hi ha estudiants que, quan els agraden les lletres, pensen que el problema serà la feina, no? Doncs mireu, pel que fa a les llengües catalanes, hi ha una demanda actualment i durant aquests 10 anys hi haurà una demanda per incorporar més de 500 professors de secundària de llengua catalana als centres de secundària, i pel que fa a la llengua espanyola tingueu molt clar que a la resta d'Europa i altres països d'altres continents, la segona llengua, com és aquí l'anglès, és l'espanyol. Llavors, fer aquest màster pot ser molt interessant i us pot oferir també possibilitats a l'hora de trobar feina. Facultat de Turisme. Continuem al mateix entorn. Aquest és el claustre d'aquest edifici. El grau en turisme és un grau molt reconegut a Girona. Primer, és un grau públic. Això és molt interessant perquè si us agrada el turisme ja sabreu que hi ha molta oferta a nivell privat o de centres adscrits a universitats públiques. Aquest grau és públic. A més, el llibre blanc que va crear els estudis de turisme adaptat a Bolonya i adaptat a estudis universitaris va ser la Universitat de Girona la que el va crear. I si mireu els màsters també, sabeu que els Erasmus Mundus són uns màsters que detecten l'excel·lència a les universitats que l'ofereixen, ho dona la Unió Europea, aquesta possibilitat, doncs també en tenim en l'àmbit del turisme i també en tenim en altres àmbits, com per exemple l'àmbit de la robòtica, però en qualsevol cas sapigueu això. I una altra característica que em sembla interessant, l'estudiant de turisme ha de tenir coneixement d'idiomes, d'altres llengües. Aleshores, què ens passa? Doncs que hem d'anar a una acadèmia, hem de pagar-ho a banda. Mireu, en aquest pla d'estudis, fixeu-vos-hi bé, quan aneu a la web a mirar la informació, trobareu que incorporat en el vostre pla d'estudis teniu anglès, francès, italià, alemany i rus. Per tant, quan acabeu, tindreu aquesta titulació amb el reconeixement que pertoca. I aquest també em sembla un tema que cal destacar. Pel que fa a publicitat i relacions públiques, mireu, aquí la pregunta és, no feu màrqueting? Mireu, si voleu fer màrqueting, sí que hi ha algun centre adscrit a Barcelona que l'està oferint, és un centre adscrit a l'UDG. Aquí apareix com assignatures necessàries per poder desenvolupar un producte de publicitat. Vull dir, el màrqueting són les tècniques de venda. Per tant, aquesta assignatura de màrqueting també la trobaríeu a turisme, també la trobaríeu a ADE. La publicitat vinculat a les relacions públiques, que és la característica que té la UDG, té interès. Per què? Perquè sou molt més competitius quan sortiu a buscar feina. Perquè tindreu coneixements de màrqueting, de publicitat, en el sentit de poder fer un producte de publicitat. De publicitat en el sentit de fer la difusió dels actes, dels esdeveniments, però també ho podreu generar esdeveniments. És a dir, que quan fem un honoris causa o quan feu un wedding planet o quan feu de gestors d'un festival de música, esteu posant en la vostra experiència bé d'aquest camp, del camp de les relacions públiques. Per tant, va molt més enllà del que és la safata
de congrés. Això és interessant perquè ho veieu tot, sou més competitius a l'hora d'anar a buscar feina i bé, si després hi ha algun aspecte que us ha agradat més mentre heu fet el grau, podeu millorar la vostra formació, ampliar-la amb algun postgrau. Educació i psicologia. Continuem al barri vell. Aquí teniu educació social i treball social. Que és important entendre els perfils professionals d'aquests dos graus que a vegades s'assemblen tant que la gent no acaba d'entendre en què consisteix. L'educador social és un estudiant que vol treballar com a educador, com a acompanyament directe amb les persones, amb el seu aspecte més psicopedagògic, per entendre'ns, amb un CRAE, amb un centre d'acollida, la persona que està amb aquests joves, aquests nens que estan en aquest centre d'acollida de manera temporal, doncs perquè probablement han hagut de sortir fora del seu entorn familiar, maltractaments, temes econòmics, nois que arriben sols d'altres països, doncs aquest educador és el que està amb ells i els acompanyen a l'escola, parlen amb els tutors, els creen una sèrie d'activitats de cap de setmana, etc. El treballador social, en canvi, qui seria? Ara imaginem amb la pandèmia, tenim persones hospitalitzades que quan surtin d'aquesta hospitalització, si són molt grans, poder necessitem ajuda a casa, anar a un hospital de dia, anar a un geriàtric públic o privat. Quines són les condicions? Aquest coneixement de les condicions, del protocol d'actuació i de les condicions que ens donen aquestes possibilitats o no, no ens informarà de tot això ni el metge ni l'infermer. En plantilla a l'hospital tenen un treballador social. Per tant, estem parlant de persones que coneixen més la normativa, tenen més a veure, si l'altre tenia més a veure poder amb el mestre o amb el psicopedagog, aquí tindria més a veure amb el perfil d'una persona que té coneixements com de dret, de protocol d'actuació. Mestres infantil i primària. Bé, amb aquesta facultat, penseu que des de primer comenceu les pràctiques. Des de primer i a quart, pràcticament ja no es trepitja l'escola. La facultat, aneu a les escoles, de fet. I aquí tenim el que en diguem les mencions, que ja sabeu, els que us agrada aquest món dels mestres, que són com uns itineraris que feu, on arribeu a una especialització en algun camp. Aquí a la Universitat de Girona tenim 6 de mencions, des de TIC, plàstiques, ciències, escola esportiva, professor de llengua estrangera, i ho podeu fer a la mateixa aula, a les mateixes aules, com dèiem, és a dir, això que parlem de que us aneu a fora i que teniu aquesta experiència als centres és superinteressant, però a dins de la facultat trobareu laboratoris que en diuen en els que vosaltres portareu a terme de manera pràctica el que després posareu en funcionament a les escoles. Això és molt interessant. Un professor de ciències doncs trobarà un laboratori on podrà fer tots aquells tallers i aquelles pràctiques que després portarà a terme a les aules. El grau en Psicologia a Catalunya, si us heu fixat, si us agrada la psicologia, veureu que estan ponderant assignatures que tenen molt a veure amb les assignatures d'un estudiant de l'àmbit científic a batxillerat. A Catalunya és així en general perquè el Col·legi Professional de Psicòlegs ho va sol·licitar. Per tant, el filtre per accedir a la universitat pot ser una mica, pot ser un problema per a algun estudiant. Nosaltres aquí a Girona, per exemple, us està ponderant en 0,2 mates, biologia, per tant, això és per un estudiant del científic, però també les mates aplicades. Obrim la porta, doncs, a l'estudiant de l'àmbit social, amb aquesta assignatura que li està ponderant 0,2. Un cop a dins de la universitat, ho veureu tot. La psicologia vinculada a l'educació, a l'àmbit social, a les empreses, temes d'empreses de selecció de personal, departaments de recursos humans. Per tant, després ho veuríeu tot. I pel que fa a la pedagogia, teniu aquest estudiant que està interessat en tot el que són les tècniques d'aprenentatge. En aquest sentit, la Universitat de Girona està sent una de les universitats que està més interessada en tot el tema de la innovació pedagògica, incorporant, per exemple, a les seves aules escape rooms, a la Facultat de Ciències del professor David Brusi, incorporant el flip room, que és les classes invertides, incorporant la semipresencialitat abans de la pandèmia, incorporant les tècniques de tot tipus perquè vosaltres ara en aquests moments pugueu aprendre de la millor manera possible. La pedagogia treballa això, però també la pedagogia es preocupa d'aquelles persones que tenen dificultats per l'aprenentatge, igual que també podríeu dedicar-vos a l'educació especial com a mestres. I llavors aquí parlaríem d'aquests pedagogs que treballen temes de dislèxia o que treballen sobre temes d'autisme, síndrome d'Asperger, etc. Continuem. Facultat de Medicina i Infermeria. Aquest edifici està fet exclusivament per a aquests estudiants. Aquí, des de primer, esteu junts. Per tant, jo també ho explicaré d'alguna manera conjuntament.
Mireu, els estudiants d'aquestes facultats, des del començament, fan les pràctiques conjuntament i és molt fàcil entendre quines són les vostres competències. Recerca oncològica de referència a tota Europa, Hospital Santa Caterina, i si veniu a Girona i esteu a l'hivern, doncs podeu demanar d'anar a fer pràctiques a Olot, que esteu a la Garrotxa, o a l'estiu podeu anar a treballar a Figueres o Palamós i aprofiteu una mica la Costa Brava. En aquest sentit, un tema vinculat a la pedagogia, com dèiem abans, tècniques d'aprenentatge. Mireu, la implementació de les ABPs, l'aprenentatge basat en problemes, que ha sigut un èxit rotund, és una invenció de la Facultat d'Infermeria de la UDG. D'acord? Van ser ells que van implementar aquest sistema, van guanyar un premi en l'any 2015, de fet, i la Facultat de Medicina va també utilitzar aquest sistema veient l'èxit que havien tingut els estudiants en infermeria i el van aplicar per primera vegada a tot Espanya, també a la UDG. A partir d'aquí, nosaltres ja tenim ABPs a la Facultat de Ciències, a la Facultat d'Educació i Psicologia, per exemple, i altres universitats, lògicament, també ho estan fent servir. Què vol dir les ABPs? Vol dir un sistema d'aprenentatge basat en problemes. Un grup reduït de 8 o 10 estudiants, se'ls posa un problema, se'ls dona uns dies perquè puguin resoldre aquest problema i després ho comenten amb el seu professor, que és un metge. Clar, això és el que passa realment a la vida real. És a dir, els equips mèdics han de determinar una manera d'actuar i poder a vegades no tothom hi està d'acord. Uns pensen que la millor manera és fer-ho d'una manera, fer-ho d'una altra. Vosaltres us heu hagut de posar d'acord i li expliqueu al vostre professor els resultats, però ell també us preguntarà com heu arribat aquí i podeu comentar aquestes altres estratègies i per això són com classes particulars i estan tinguent els resultats que tenen tant els d'infermeria, que pel seu accés a la salut pública, la UDG és la tercera o quarta millor universitat de tot l'Estat, i per medicina, que tenen una mitjana del 90-100% aprovats del MIR. Llavors, això és un tema important. Facultat de Ciències. Hem anat al campus de Montilivi, ja veieu que aquí ja tenim els arbres, de fet estem al costat del camp del futbol del Girona, i aquesta facultat té una característica, i és que el primer grau, veieu biotecnologia, biologia, química i ciències ambientals, és exactament igual. Quan veieu els plans d'estudis i a les webs, veureu que les assignatures, unes en posen bàsiques, altres obligatòries i altres optatives. Aquestes bàsiques us permeten, dins del vostre àmbit de coneixement, convalidar. Clar, com que el primer any totes són bàsiques, són les mateixes, un estudiant que pel que sigui pensi que no ha triat bé, perquè s'ha vist obligat, arribeu a segon de batxillerat i tothom es pensa que heu de saber molt bé què voleu fer i a vegades no és així, evidentment. Si aquest estudiant ha començat ciències ambientals o química i pensa que a segon li agradaria passar a biotecnologia, és l'única facultat que permetria que passéssiu amb un primer curs aprovat a un segon, automàticament, no amb alguna assignatura convalidada. Un altre tema també interessant, la nota d'accés. Clar, la nota de tall no és la mateixa en el grau de biotecnologia que en el grau de ciències ambientals. No podem assegurar que pugueu passar perquè hi ha unes 5 places habitualment, més o menys, per passar d'un grau a un altre, però si hi ha un estudiant que pugui plantejar-s'ho com una cosa viable, per exemple, un estudiant de biotecnologia, de biologia, que és més fàcil. Dius, biologia és una miqueta més baixa, si hi ha places podria demanar de passar a segon de biotecnologia, perquè un cop demaneu això ja no es té en compte la vostra nota de la selectivitat. És la facultat que fa més pràctiques també de tot Espanya. Sé que aquí hi ha molts estudiants de Menorca i de les Illes Balears en general, per tant, poder jo cal que no expliqui gaire res més, perquè segur que teniu molts inputs d'estudiants que han vingut aquí a la Facultat de Ciències. Una cosa important que serveix aquesta imatge és la ràtio d'estudiant per instrumentari, la ràtio d'estudiant per capacitats a les aules, la ràtio d'estudiants per demanar una beca, la ràtio d'estudiants per demanar unes pràctiques amb empresa. Mireu, aquí hi ha un noi davant de cada ordinador.
La competència, l'oferta i la demanda és un punt fort de la Universitat de Girona. Per què? Perquè no hi ha tanta competència. Això fa que pugueu accedir de millor manera i tingueu més oportunitats, en molts casos, a accedir a altres coses que no només tenen a veure amb la docència, com dèiem ara, amb una beca, per marxar fora, temes de mobilitat. Clar, això és molt important, perquè quan acabes el teu grau, a banda d'haver fet el grau en biologia, has fet moltes altres coses, d'alguna manera ja estàs fent currículum, ja has viscut realment la teva vida universitària. A la Politècnica Superior hi ha 14 graus, 12 simples i 2 dobles titulacions. Arquitectura i arquitectura tècnica seria un primer bloc. En aquest cas, comentar-vos que arquitectura tècnica ofereix una manera d'estudiar, com us deia abans, també vinculat a la pedagogia semipresencial en un 25% i en un 15% de presencialitat i un 15% de semipresencialitat. Són àmbits són enfocaments a la Universitat de Girona molt vinculats al tema de la sostenibilitat, al medi ambient, des dels propis materials i fins a l'impacte que tenen després en l'entorn. Teniu pràctiques, per exemple, els estudiants d'arquitectura amb el despatx RCR, que té un premi Fitzer d'arquitectura, que és com el Nobel d'Arquitectura i que està a Olot, és un despatx d'aquí de Girona. I els arquitectes tècnics, doncs aquesta experiència una mica per entendre la diferència també per l'estudiant d'arquitectura tècnica seria com l'aparellador. Llavors aquí hi ha molta feina per temes de rehabilitació d'edificis, per temes de decoració d'interior, etc. Enginyeria agroalimentària i innovació i seguretat alimentària. Tenim un territori on hi ha moltíssima demanda d'empreses vinculades a l'agroalimentària i també a la producció en origen, vull dir, a l'hort i a la granja. I després el producte manufacturat. Tenim empreses aquí a Girona com Nestlé, com Fritz Ravitch, com Casa de Mont, us sonarà, les pizzas, els fuets, tot això. Hi ha un ventall de possibilitats molt interessant. I també és interessant que sapigueu que aquests 2 graus, malgrat que estan a l'Escola Politècnica Superior, són graus que són també viables per a estudiants que vinguin del científic, encara que no hagueu triat el tecnològic, no tindríeu cap problema. La informàtica i el disseny i desenvolupament de videojocs. Què podem dir? La informàtica teniu fins a 4 itineraris, que comentàvem abans, és a dir, quan feu les assignatures optatives, tots els estudiants de les universitats aneu com fent diferents especialitzacions. En aquest cas, un estudiant pot triar més un perfil de software i un altre més de temes de computació. En el cas de disseny i desenvolupament de videojocs, important, com dèiem abans en turisme, hi ha molta oferta privada i de centres escrits. Aquesta és pública. El preu és públic. Està en una enginyeria i, per tant, el 70-75% és el de programador, és un perfil de programador, i amb un 30-35% tindreu assignatures vinculades a la guionització, les històries, el disseny gràfic, etc. Enginyeria biomèdica, un grau que actualment té moltíssima sortida, vincula la tecnologia a la medicina i també a la biologia, són 3 potes d'aquest grau, per dir-ho així. Què desenvolupen els estudiants d'enginyeria biomèdica? Doncs mireu, tots quan anem al metge ens fan unes plaques, ens fan una ecografia, ens fan un TAC o ens han de posar una pròtesi. És, com veieu, tot aquest món vinculat a la tecnologia aplicada a l'àmbit de la salut. I després ens quedarien les clàssiques. Elèctrica, doncs mireu, aquí mateix a Girona els nostres estudiants fan pràctiques en Endesa perquè hi ha una seu, hi ha una plataforma d'aquestes elèctriques i també es treballa molt l'elèctrica i l'electrònica industrial i automàtica i tot en general molt vinculat al tema del medi ambient. És un dels punts forts d'aquesta universitat i a com treballar les energies renovables. De fet, els estudiants d'electrònica industrial i automàtica a fires que fem habitualment presenten els seus prototipus de motos o de cotxes. També ells treballen amb robòtica subaquàtica. Heu vist el vídeo que sortia un dels robots que tenen. Aquí hi ha estudiants d'informàtica, d'industrials, de mecànica, que de manera interdisciplinar col·laboren per crear aquests prototipus i, com us deia, tenim fins i tot un Erasmus Mundus en robòtica. La tecnologia industrial. Aquí és interessant que parlem d'aquest doble grau. Per què? Perquè et serveix una miqueta d'exemple. Tenim tecnologies industrials i AD. Per què pot ser interessant un grau com aquest? Per què? Perquè quan acabeu tecnologies industrials ja tots sabeu que heu de fer un màster professionalitzador si voleu signar projectes. D'acord? Però moltes vegades el que no sap aquest estudiant, perquè ningú li ha explicat, és que quan se'n vagi a una empresa privada li diran molt bé, però és que tu aquí a la indústria el que faràs serà de gestor de projectes i tu has de tenir coneixements d'administració i direcció d'empresa. Llavors ara què faig? Faig un altre màster.
Si has triat aquest doble grau, doncs ho tens molt bé perquè ho estàs fent a preu públic, mentre estàs en el teu període universitari, no després, i ja tens totes aquestes competències adquirides. Interessant que quan veieu un doble grau, mireu sempre l'increment de crèdit, l'increment d'exigència per part de la universitat. Vull dir que això és important saber-ho abans de començar els dobles graus per no equivocar-vos, perquè tenen certament més dificultat. Pel que fa a l'enginyeria mecànica, doncs informar-vos que després podríeu continuar fent un màster en estructures que només es fa a la UDG, que són uns estudis que estan molt reconeguts, i l'enginyeria química, doncs ja sabeu, les sortides professionals són infinites. És l'aplicació de la química a la indústria i tot el que ens envolta, si us hi fixeu, és química. Per tant, aquí és important també tenir coneixement que hi ha també indústries vinculades en aquest sector, en el territori, i amb altres on també tenim la possibilitat de fer convenis. Dret. En aquesta facultat, l'única que tenia fins ara una sala de judici real. Nosaltres la tenim fa molts anys. És aquesta voluntat que feu pràctiques, que veieu quina serà la vostra feina. Grau en dret, en criminologia, en ciències polítiques i de l'administració. L'estudiant de dret que vulgui ser advocat, jutge o fiscal, que és l'advocat de l'Estat, pot tenir aquesta experiència a la seva aula, però també la tindrà fora, igual que el criminòleg o el de ciències polítiques, perquè us facilitem la possibilitat de fer pràctiques als jutjats que hi ha a Girona i fora de Girona, però sobretot a Girona, a presons i a bufets d'advocats. Penseu que el bufet d'advocats Quatre Cases, per exemple, que és molt reconegut, té una seu també aquí a Girona, i amb tot el tema del procés que hi ha hagut als polítics catalans, doncs han sortit els mitjans de comunicació, cognoms com Monguilot, cognoms com Salelles. Són advocats que també tenen els seus bufets aquí a Girona. Per tant, teniu la possibilitat de fer moltíssimes pràctiques. Criminologia, un grau que té com tres potes també. Aviam, hi ha la part del dret, però també hi ha la part de l'estadística, la part de la psicologia. Necessitem, com a criminòlegs, poder fer una anàlisi d'aquestes dades per entendre què està passant, on està passant, aquí, etc. i poder donar una proposta de millora en alguns casos i pel que fa a la psicologia també a l'element criminal, per entendre l'element criminal. Treballa col·laborativament i conjuntament amb policies, detectius i advocats, però tenen un perfil específic com a tècnics. I, de fet, fa uns anys, ja deu fer 4 anys, poder, 4 o 5 anyets, ja hi ha un col·legi professional de criminòlegs a darrere que pauta les vostres condicions laborals, sou i la vostra manera d'actuar, el protocol d'actuació d'un criminòleg. I pel que fa al grau en Ciències Polítiques i de l'Administració, aquests estudiants que us interessa la política, en primera línia, perquè voleu formar part de partits polítics, o pot ser que vulgueu ser l'alcalde del vostre ajuntament, també té una dimensió que va més enllà, no només a l'àmbit local, sinó a l'autonòmic, l'estatal o l'internacional. Aquest estudiant moltes vegades també acaba treballant a la Comissió, al Parlament, a la Unió Europea o també a ambaixades o consulats. I aquí tenim un punt fort, que és que tenim la Europe Direct, que és el punt d'informació de la Unió Europea de tot Catalunya, està a la UDG. Aquest servei, Europe Direct, té la informació de primera mà, que arriba de la Unió Europea en tots els casos. Propostes de temes de fer pràctiques, de qualsevol activitat, doncs sapigueu que aquesta seu està aquí, està al Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona. Més coses. Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. AD, Comptabilitat i Finances i Economia. Aquesta facultat d'Econòmiques, a més, heu de saber que darrere té 70 empreses que de manera estable hi donen suport. Quan parlem de l'Escola Politècnica, n'hi ha 126, d'acord? Això és molt important perquè ells generen després uns temes de mobilitat o unes fires per posar en contacte empresa i estudiants o etc. És a dir, una sèrie de coses que van més enllà del que pot oferir la mateixa universitat per tots els estudiants. A més, en aquesta facultat hi ha un tècnic amb empresa. Què vol dir? Que posa en contacte l'estudiant amb l'empresa. I també hi és a la Facultat de Turisme. Com deia, quan explico una cosa no és que només passi en aquesta facultat, sinó que us ho poso com a exemple. Aleshores, aquesta tècnica, en aquest cas, la Carme Coruminòleg, coneix l'estudiant i coneix l'empresa, perquè s'han anat fins a l'empresa Fritz Ravitch per saber què vol exactament. Per tant, aquella experiència de pràctica a l'empresa normalment és un èxit. I això és vital, perquè ja has posat un peu en una empresa i n'han quedat contents. Si tu només agafes un estudiant que veus un currículum i l'empresa només veus que demana doncs mira, algú que sàpiga de comptabilitat, potser serà un desastre aquella experiència. En canvi, d'aquesta manera tenim gairebé el 100% assegurat que aquell estudiant quedarà content i l'empresa també. Si voleu fer administració i direcció d'empreses, doncs heu de ser estudiants amb un perfil més interdisciplinar, d'alguna manera, perquè a banda de temes comptables, financers,
també a la vostra empresa hi haurà persones i tindreu probablement el que dèiem abans, quan parlàvem de psicologia, un departament de recursos humans. Per tant, hem de tenir coneixement d'aquest tema, hem de tenir coneixement del dret que defensa els treballadors, el dret laboral. Hem de tenir coneixements de riscos laborals, imagineu una empresa de construcció, o hem de tenir coneixements de logística. Què és la logística? El transport de les empreses. Però clar, hi ha empreses que ja només viuen pràcticament de temes de transport. Imagineu Amazon, no? O el que suposa la logística en un aeroport o en un port. Per tant, vosaltres tindreu un coneixement de tot aquest ventall d'informació que va més enllà del que seria comptable. El grau en comptabilitat i finances, aquest estudiant que té temes comptables, la caixa, que entra, que surt, el llibre comptable, l'haver i el debe, les finances, estem parlant de la banca, de la borsa, sortides professionals perquè ens en fem una idea, doncs mireu, gestors financers. Ara, quan arribi l'època de la declaració de la renda, o poder els vostres pares, si tenen un negoci petit, no porten els temes comptables ells directament, sinó que ho porten amb un gestor que els informa de quines són les qüestions vinculades a la seva economia. Auditors. Nosaltres tenim auditors a la Universitat de Girona que ve i diu, escolta, i vostès què fan amb aquests fons públics que els hi portem, que tenen a disposició? Estan fent el que han de fer correctament? Consultors d'empresa. Jo tinc una empresa i resulta que jo hauria de guanyar tant i no guanyo tants diners. Què està passant? Què faig malament? Venen els consultors i diuen, escolteu, doncs, redreça la teva empresa d'aquesta manera. Els brokers. Parlàvem de finances. Doncs un broker a la borsa, un director financer. El grau en economia. Un estudiant en economia té una visió que la seva particularitat, a banda de tot això, també tenen coneixement de tot el que estem parlant, però tenen la visió global de l'economia, la visió mundial. Ara, amb el tema, per exemple, de la possible independència de Catalunya, van sortir als mitjans de comunicació a explicar si era viable econòmicament o no aquesta idea política economistes, que abans no se'n veien pràcticament a la ràdio o la televisió, doncs van sortir i estaven a primera línia, perquè eren els únics que ens podien explicar què passava amb la balança fiscal, què passava amb les jubilacions, què passava amb el PIB o amb la moneda o amb la nostra relació amb la Unió Europea. Per què? Perquè ells fan aquesta anàlisi global. I com us deia, no us en parlo gaire de dobles titulacions, però en aquest cas, economia i ADE. Imagineu-vos quin seria l'estudiant que faria economia i ADE. Doncs el que volgués ser director d'una multinacional. Un directiu d'Inditex, de Zara, Bershka o Ixo, té una empresa, és director d'empresa, però la té deslocalitzada, que es diu ara, no? Són empreses que no només estan en altres regions del mateix estat o en altres països de la Unió Europea, és que poden estar a diferents continents. Per tant, és vital tenir aquests coneixements. Pel que fa a les escoles escrites, una pinzellada i acabo, ERAM, audiovisuals i multimèdia, per a aquest estudiant que, per exemple, li hagués agradat fer videojocs i diu, ostres, però és que jo no vull ser programador analista, jo vull que em donin ja les eines informàtiques i jo desenvolupar la part creativa. Aquesta seria una bona opció. Aquí podeu fer fotografia, edició de vídeos, etc. Arts escèniques, directors de cinema, actrius. Bé, doncs aquesta escola té el gran avantatge que el vostre títol, i només l'ERAM i un altre centre de Madrid, serà homologat com qualsevol altre grau universitari adaptat a Bolonya. Important, perquè si mai no et va bé a la vida per les arts escèniques et podries presentar a qualsevol oposició on demanessin un graduat universitari i perquè, a més, si continues amb algun tipus de formació oficial en un altre país, t'ho permet aquest grau. En altres casos, no. EUC, Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, i fisioteràpia, uns estudis que tenen un gran èxit, que tenen unes instal·lacions fantàstiques i sobretot el tema és que tant EUCES com ERAM, quan veieu centres adscrits a una universitat pública, és important que entengueu que la gran diferència en relació amb altre tipus d'ofertes que poden tenir a veure amb instituts, acadèmies, digue-li fota-li jota, perquè cadascú es diu com vol, el professorat pot no tenir la titulació. En aquest cas sí, és a dir, quan un centre adscrit està sota del paraigües d'una universitat pública, no només en el nostre cas, en tots, tingueu la confiança que el professorat és doctor, catedràtic, que té la titulació que pertoca i que poden tenir aquests títols oficials que són convalidables i que, a més, moltes vegades teniu un vincle amb la universitat pública, per dir-ho així, que permet que també gaudiu d'altres temes com instal·lacions o serveis. Parlant de serveis, deixeu-me dir, si us sembla, ja trec la presentació. Ja deixo de compartir, perquè només per comentar-vos, encara tenim, em penso, un parell de minuts, doncs per comentar-vos que a la universitat, quan veniu, a banda d'estudiar, que és el que heu de fer,
lògicament, i que, com veieu, aquí teniu una molt bona oportunitat. La vostra vida està a les aules, a la biblioteca, perquè quan aneu a la universitat és bàsic. Vosaltres treballareu amb una bibliografia obligatòria i una altra de recomanada, i sou vosaltres que heu d'anar a buscar les fonts i que heu de triar les fonts en molts casos. És molt important en aquest sentit que sapigueu que és la 5ª, 6ª millor biblioteca universitària de tot l'estat espanyol. Per què? Perquè això vol dir que teniu recursos al vostre abast, des del vostre ordinador, des del vostre mòbil o des de les seus que teniu a cadascun dels campus. Teniu un volum de recursos electrònics molt important i això és vital quan estem fent recerca. Quan tu estàs fent recerca, de l'àmbit que sigui, no només el científic, tu no necessites un manual, perquè això ja ha quedat antiquat. No estàs al dia. Tu, pel teu TFG, pel teu treball de final de grau, necessites tenir accés a l'última informació. I això només es fa a través de les revistes. Però, esclar, si aquella revista tens una subscripció periòdica en paper, arribarà quan arribi. Però si tu tens aquella connexió via internet, perquè nosaltres tenim revistes electròniques, bases de dades electròniques i tenim llibres digitalitzats, aquella informació la tens en el moment. I això és molt més important del que us penseu. I l'altra part de la teva vida, on te la faràs? Doncs mireu, teniu 1000 coses. Teniu una unitat de compromís social que us permet, si teniu interessos de voluntariat, de cooperació, us interessa el tema de la igualtat, de la inclusió, hi ha 1000 coses on te podeu participar. Són els estudiants amb més associacionisme, també, em sap greu perquè sembla màrqueting, però no ho és, és així. O sigui, hi ha associacions de 1000 coses a la mateixa universitat on trobareu segurament els vostres interessos. A banda d'això, servei d'esports, doncs imagineu el que hem vist en el vídeo, no? Aquesta sortida en caiac, que has vist, que heu vist aquí a la Costa Brava, això es fa des del servei d'esports. És a dir, el servei d'esports ofereix més de 140 activitats esportives. Probablement allò que t'agradi ho podràs fer. Hípica, tennis, bàsquet, rugby, el que t'agradi. Però, a més, com que estem on estem, vivim on vivim, doncs tenim la sort que el servei d'esports diu doncs ara un cap de setmana, com que hi ha neu, ens anirem a la muntanya i farem una sortida per anar a esquiar. O ens anirem a la Garrotxa, que hi ha tota la zona volcàtica, i farem senderisme. O ens anirem a la Costa Brava i farem aquesta sortida en caiac o submarinisme, el que vulgueu. Això, a més, us dona crèdits. Aprofito per explicar els crèdits de reconeixement acadèmic. Crèdits de reconeixement acadèmic poden anar de 6 a 12 crèdits. Ja veig que és l'hora, molt bé. I es fan amb aquesta activitat esportiva, és a dir, del teu grau, tu pots tenir, imaginem, 54 d'assignatures i 6 amb altres activitats. Unes poden ser aquesta, l'activitat esportiva. A banda, com us deia, del servei de llengües i d'altres serveis. Si voleu, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies per l'atenció i estic a la vostra disposició si voleu fer preguntes. Moltes gràcies, Isabel. De res. Hi ha algú que no l'ha escoltat? No sé si ha sigut molt general. Hi ha torn obert de preguntes per si qualcú té qualque dubte. Sembla que no. El tema de l'idioma, per exemple, sabeu que el nivell d'anglès o d'altres idiomes que heu de tenir o temes d'accés, us preocupa algun tema de possibles convalidacions? Si trieu una universitat i llavors voleu canviar, si trieu un grau, podeu canviar. Teniu alguna... Us preocupen aquests temes? D'acord, val. Mireu, tenim... El Maria Àngels Cardona diu no tenen preguntes, hi ha beques Erasmus, el tema dels esports. Sí. Vosaltres podeu entrar a la web de la Universitat de Girona, us poso aquí al web perquè ho podeu veure, udg.edu. En aquesta web hi trobareu tot. Podeu anar directament a l'apartat de serveis i trobareu el servei d'esports. I ho veureu tot. Hi ha 1000 coses. A banda que també teniu la possibilitat amb el carnet del servei d'esports. Per exemple, aquí a Girona hi ha 3 piscines, 3 o 4, però n'hi ha una que és olímpica, el GEC, unes instal·lacions que hi ha en una zona molt xula també, perquè és així, és arbrat i és maco tot això. Doncs aquí teniu una piscina olímpica. Doncs imaginem que a algú li interessa formar part d'un equip de natació.
de manera, o d'això, de waterpolo. Vull dir que tu dius, però és que jo vull participar en un equip, jo vull estar... Doncs escolta, pots anar en aquesta piscina i si nosaltres no tenim el conveni tancat amb ells perquè et resulti absolutament gratuït, a vegades anar a aquestes piscines tenen un cost simbòlic. Per exemple, jo sé que la de Palau em penso que era €1,20 si anaves amb aquest carnet i el carnet està a sobre 30 €. Et serveix per tot l'any, però també et dona descomptes amb altres temes. Et pot donar descomptes en temes d'estètica, en temes de, no sé, si vols anar a algun centre de ioga, que també ofereixen el servei d'esports, ofereix ioga, pilates, però bé, si tu pel teu horari o perquè t'agrada aquell professor vols anar allà, doncs amb aquest carnet també podeu tenir altre tipus d'avantatges. I com us dic, l'oferta, aneu a la web perquè n'hi ha més de 140. Jo no les sé totes i no sé si us interessa alguna en particular, però podríem dir que podeu fer segurament tot el que vulgueu. Pel que fa... Aviam, els Erasmus. Mireu, aquest any se n'han fet d'Erasmus, O sigui, la gent ha sigut prou valenta, en algun cas, per venir físicament a Girona, o els nostres estudiants han marxat. D'altres han anat o han vingut, però s'han quedat a casa fent videoconferències. Esperem, creuem els dits, l'any que ve tot això serà molt diferent. I si fos un any normal, sí que us puc dir que en temes de mobilitat, a la Universitat de Girona, tothom que ha demanat una beca Erasmus s'han anat Erasmus. Tornem a parlar de la ràtio i tornem a parlar de la competència. Quan pensem en universitats, a vegades tenim idees preconcebudes. Al teu dia a dia, el que a tu t'interessa moltíssim és tenir el professor quan el necessites i que et pugui fer una tutorització, tenir pràctiques a les aules amb els teus companys, sociabilitzar. Penseu que la gent, per exemple, el servei d'esport serveix perfectament per sociabilitzar. Abans hem vist estudiants de medicina i infermeria que estan tancats en el seu edifici. Això està molt bé, els agrada molt això, perquè tenen un dia a dia molt propi. Però, clar, si només et relaciones amb el teu gremi, doncs, escolta, te'n vas un cap de setmana a fer una sortida a la Garrotxa, a fer, no sé, marxa nòrdica i tu et relaciones amb gent d'altres facultats i fas amics, no? Tot això és molt interessant. Llavors, quan parlem de mobilitat, passa el mateix, és a dir, aquestes oportunitats. Erasmus ja sabeu que és tota Europa i la zona d'influència, països de l'est i del nord d'Àfrica, però també teniu un altre tipus de mobilitat. Teniu SICUES, que es fa per tot Espanya. Teniu DRAC, a zones de parla catalana. De fet, tenim DRACs amb vosaltres, a Illes Balears, en València, a Catalunya i a l'Alguer. També tenim el Prometeu, que aquest ja et pot facilitar anar a altres continents, com el continent americà. O teniu mobilitats específiques, com dèiem abans, les mobilitats, les accions que fa cada facultat. Per exemple, la Facultat d'Infermeria fa moltíssima mobilitat en temes de cooperació. Llavors, ells mateixos generen unes mobilitats específiques pels seus estudiants. El que dèiem abans, els estudiants de la Facultat d'Econòmiques, a darrere hi ha totes aquestes empreses i donen suport, doncs se'n van a fer pràctiques amb empreses. Jo he tingut estudiants que s'han anat a Rússia o s'han anat als Estats Units. Actualment tinc un estudiant que està a Florida. Vull dir que, clar, aquest tema és interessant i ho podreu fer i ho podeu gaudir i, com us dic, l'oferta i la demanda s'ajusta molt a que us doni l'oportunitat de poder fer aquest Erasmus o aquest Prometeu. El tema dels esports és a totes les facultats, sí, perquè és un servei per tota la Universitat de Girona. És com la biblioteca. La biblioteca és un servei per tota la Universitat de Girona. El servei de llengües és un servei per tots els estudiants i el personal d'administració i serveis o el professorat de la Universitat de Girona. Llavors, en aquest sentit, tu contactes amb el servei d'esports, t'informes o mires a la web si hi ha quins esports, per exemple, si t'interessa, fan lliga universitària, quins esports hi ha que puguis fer a la mateixa ciutat, quins esports hi ha, no ho sé, vinculats a això que dèiem, a temes més posturals, perquè t'interessa, o al ball, també es fa zumba i dansa del ventre, altres coses, doncs contacteu amb ells, veureu que teniu aquest preu que us deia, us donaran una samarreta normalment de regal quan feu la inscripció i podeu participar d'altres serveis a la mateixa ciutat de Girona amb aquests descomptes. Me deia, la Joana, si faig preinscripció a la vostra universitat i també a una de Madrid i estic pendent de Madrid, puc fer reserva de plaça a la vostra universitat? Efectivament, tu pots fer la preinscripció a 2 llocs diferents. I jo amb això sí que, per tema d'accés, us recomano moltíssim que us informeu al CIAE. Ara passaré al contacte directe que m'ha passat avui. Un segon. La meva companya. Aquí, un momentet, que ara us ho passaré. Un segon. Que s'està carregant això.
Si tenim aquí... Us poso la web i des d'aquí ja hi podreu accedir sense problema. Aquí, per tot el que sigui temes en aquesta web, tot el que siguin temes d'accés, canvis d'expedient, tema de preinscripció, beques, aquí hi ha els especialistes que us poden donar resposta a les preguntes concretes que us interessen a vosaltres. També aprofito per posar-vos aquí que del 22 al 26 de març tindrem la jornada de portes obertes en línia. Nosaltres en diguem SOU UDG perquè és la setmana d'orientació universitària en línia. I la web seria aquesta que us poso aquí, perquè llavors us explico. L'estudiant que avui, per exemple, diu, ostres, doncs mira, veig que podria anar a la Universitat de Girona, m'agradaria i tal, però ara voldria que m'expliqués més en detall el grau en criminologia. Exactament, assignatures, pràctiques, com es fa, o enginyeria mecànica, o economia. Aquesta setmana, als matins, ja veureu, ja podeu fer la inscripció si voleu, està obert el formulari, tindreu xerrades dels coordinadors d'estudi i de l'estudiant. Això al matí. L'estudiant parlarà de la facultat juntament amb el coordinador. Us haurà explicat història de l'art, us haurà explicat filosofia i al costat hi haurà un estudiant que també acabarà de donar aquella pinzellada sobre la facultat. Però a les tardes tindrem només estudiants perquè pugueu contactar lliurement. Tindrem un Zoom obert, un Zoom, vull dir l'enllaç al Zoom, i podreu entrar directament i preguntar-los el que vosaltres vulgueu. Aquelles preguntes més informals, aquelles coses que et fa vergonya preguntar a vegades perquè davant hi ha un professor, perquè hi ha els teus pares. Doncs a les tardes tindreu l'oportunitat de contactar directament amb ells i crec que això també pot ser molt interessant. Es pot canviar d'un grau d'educació social a un grau de psicologia? Sí. És a dir, Maria del Mar, els poden canviar perquè tu pots agafar de la teva branca de coneixement, ara això com deia, quan vagis a la web, ves a la web de la facultat, entres en el grau d'educació social o en el de psicologia i veuràs que hi ha unes assignatures que diu que són bàsiques. Aquelles les pots convalidar. El que no podràs és passar de primer a segon. Si tu has començat primer de psicologia, d'acord, pot ser, si no hi ha cap assignatura bàsica que també la puguis fer educació social, doncs potser hauries de començar primer una altra vegada d'educació social. Si hi hagués algunes assignatures, doncs què hauries de fer? Dir, doncs jo ara demano el canvi d'expedient i, com que tinc aquestes assignatures, me les emporto i aquests crèdits, aquestes assignatures, ja les tinc fetes. Això sempre us aconsellarà exactament el pla d'estudis, la informació sobre el pla d'estudis en concret, o bé, com deia, el CIAE, o bé directament a les companyes d'accés, perdoneu que jo ho dic així, o bé directament a la teva facultat. Tu contactes amb la Facultat d'Educació i Psicologia, els hi fas un correu electrònic o els truques o assisteixes el dia 22 al 26 de març a la sessió d'Educació Social o de Psicologia i t'acabaran d'explicar ben bé tot el que necessitis. El tema de la filologia anglesa, Helena, no en fem. Ja em sap greu. Nosaltres fem, ja us dic, tenim una oferta força important perquè som una universitat petita, som una universitat de província, 61 graus estan molt bé, però no fem temes de filologia. Tenim el tema dels serveis de llengües i tenim això sí, però clar, això és un servei com per assolir el teu títol, però no pas com a filologia. En aquest cas, entenc que t'hauries d'adreçar, si no ho dic malament, crec que l'Autònoma i em penso que també la Pompeu Fabra, o sigui, hi ha altres universitats que t'ho poden oferir. Em penso que no em deixo cap pregunta que hagi entrat pel xat. Això sí, això és molt important, exacte. Caterina, sí que et convaliden, i tant. Us passo un enllaç. Espereu un segon que busco l'enllaç i ja veureu que això és molt útil perquè ja tindreu la informació. Un segon, que l'estic buscant. Vale. El que passa que em surt em surt l'assignatura molt llarga, però així hi aneu directament, No és gaire maco, però és pràctic. Us deixo aquí aquest enllaç, que és
vale? És una mica... Podia haver fet un bitri, però bueno, és igual, així ja aneu directes. Clicant en aquí, què trobeu? Què us convaliden de la formació professional? I això és molt important, perquè hi ha gent que pot convalidar fins a 51 crèdits, O sigui, arquitectura tècnica, si no m'equivoco, convaliden 51 crèdits de 60. Per tant, és una passada. Hi ha d'altres que només convaliden. Mantenir l'expedient acadèmic, és a dir, un estudiant que comença i ho ha de deixar pel motiu que sigui, econòmic, personal, s'ha equivocat de grau, necessita un any sabàtic, pel que sigui. Si té 30 crèdits fets i aprovats, el seu expedient es manté a la universitat. I de la mateixa manera, amb 30 crèdits aprovats, podem passar a una altra universitat, sempre que siguin convalidables. I també, aquest cas, doncs, si tu vens d'un cicle formatiu i tens 30 crèdits que et convalidin, doncs ja tens mig curs fet. És una gran cosa, això. I amb educació social sí que n'hi ha. A tu, Caterina. Molt bé, gràcies. Perfecte, moltíssimes gràcies, Gràcies a vosaltres. Isabel. Merci. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies a tots per participar. Fins una altra. Fins una altra, fins la pròxima sessió. Moltes gràcies a tots. Adéu. Adéu.